Els més de 30 assistents al debat de Compromís el passat dilluns a la placeta La Tonda d'Ontinyent van poder comprovar de primera mà com afecta la ciutadania la nova llei de renda valenciana d'inclusió. Com va dir el regidor de Compromís, Vicent Xavier Vila, amb l'aplicació d'aquesta llei de renda garantida, Compromís compleix la promesa de fer realitat polítiques que rescaten persones. Vila va excusar l'absència per motius laborals d'última hora de la portaveu local, Sílvia Ureña, i va presentar els participants de la xerrada i el posterior debat. Avui, dins d'aquest cicle, ens acompanya Mònica Álvaro, diputada de Compromís i portaveu adjunta i membre de la Comissió d'Assumptes Socials, i Alberto Ibáñez, secretari autonòmic d'Inclusió i d'Igualtat. Mònica Álvaro va explicar el periple de la nova llei i va ressaltar l'oposició sense arguments del Partit Popular a les Corts. És una llei que se basa en rescatar persones, és una llei que ve molt consensuada per les associacions, que porta molt de treball darrere per part del Consell, per part de la Secretaria Autonòmica d'Alberto, però que també a les Corts Valencianes va tindre un gran consens i que s'està demostrant que era l'eina que necessitaven des de Compromís per a rescatar persones, per a poder donar a les persones que així ho necessiten d'una única prestació i no un deambular que tenien fins ara en serveis socials. I és una llei en la qual han ficat molts recursos econòmics, ve dotada de 88 milions d'euros per a lo que són estos mesos d'abril fins a final d'any, 88 milions d'euros, però a banda de que s'incrementarà el pressupost en els propers pressupostos de la Generalitat, a banda és una llei que el que fa és això, garantir un benestar a totes les persones i per la qual Compromís lluitarem per la seva aplicació, com s'està lluitant. S'ha reforçat moltíssims serveis de base a tot el país valencià en aquest àmbit de reforçar el que és la prestació de dependència i també aquesta llei, i on tenim posades les grans esperances del botànic. Alberto Ibáñez, secretari autonòmic d'Igualtat i Polítiques Inclusives, va destacar que aquesta llei està basada en la realitat de les persones, ja que garanteix el dret a una prestació econòmica a tots els valencians i valencianes que es troben en una situació de vulnerabilitat i en reconeix el dret a la inclusió. El primer dret és el dret a una prestació econòmica en 4 modalitats, en la modalitat de renda valenciana social, d'inclusió social, la renda d'ingressos mínims, aquestes dos van entrar en vigor el 24 d'abril, i dos prestacions que entraran en vigor el 24 d'abril de l'any que ve i el 24 d'abril del 2020, que és un complement a les prestacions socials i un complement a les rendes del treball. Aquesta renda té l'objectiu d'unificar, com apuntava Mònica, i no tindre la gent anar d'un lloc cap a un altre per buscar una ajuda pública. I una altra qüestió és els itineraris d'inserció sociolaboral, els itineraris d'inclusió, l'enfortir que aquesta gent pugui participar de la vida comunitària del municipi. Per no fer-ho llarg, destacar només 3 qüestions. La primera és una renda que en trets generals se pot sol·licitar a partir dels 25 anys fins a no té edat límit, però que també té en compte aquella realitat de persones a partir de 16 anys que puguen tindre altres persones al seu càrrec, poden ser fills o filles o persones dependents o persones amb discapacitat, i a partir dels 18 anys aquelles persones joves que hagin cotitzat un any de la seva vida fora del nucli familiar. Per tant, jo crec que és una renda amb molta potència també per a la gent jove. Segona cosa a destacar, no només és la prestació econòmica de l'itinerari, sinó que automàticament quan tens accés a la prestació econòmica també tens accés a beca de comedor i beca de transport, a la beca universitària, la que depèn de la Generalitat, no la que depèn del Ministeri, al copagament farmacèutic, a un complement d'un 25% per a vivenda o per a drets energètics, etc. Per tant, amplis capes socials, des dels 16 anys fins a dalt, majoritàriament a partir dels 25, transferència de les qüestions que donen protecció i, per tant, això millora la vida de la gent i millora també el treball de les professionals que estan als serveis socials. I després, una altra cosa molt important. A banda del pressupost tan important com apuntava Mònica, el destacar que és un dret subjectiu.